vos donaré 10 idees que podeu fer amb els calcetins que ja no podeu utilitzar. Per a la primera idea, retallem la punta. Anem a pegar-li la volta i a enroscar-lo, i una volta el tenim així, passem el calcetí per la cua i a posar una altra goma. Ara sols faltarà enroscar això i ja tenim un arreplegat així de fàcil i ràpid. I ara us ensenyo 9 idees més. Per a coses molt calentes o molt fredes pots utilitzar una funda de got com aquesta. I si t'agrada cosir un portaalfilers com aquest, no estarà mai malament. T'has quedat sense funda per a les teues ulleres? Fes-te una més original així de fàcil. Si utilitzes sabó sòlid, pots fer-te una sabonera o una esponja. No compres fundes per a la mopa, fes-te-les tu. Si tens un d'aquestos, pots fer-te un tratge calentet per a l'hivern. I si eres tu el que tens fred, pots fer-te uns guants amb els ditets per fora. Que t'agrada anar a córrer però no amb el mòbil a la mà? Utilitza un braçalet com aquest. I per última idea, peluches o titelles. En sabeu alguna més? Poseu-la a comentaris que m'interessa. Adeu!